Volem saber per què li va encomanar a Calatrava el projecte i no es va fer un concurs públic d'idees. Volem saber per què ni el Consell ni l'Ajuntament de Castelló que presidia Alberto Fabra feren cas als informes que apuntaven que Calatrava estava unflant els costos per a benefici propi. Volem saber i volem que s'assumisquen responsabilitats polítiques per plegar els interessos generals a l'interès d'un poca vergonya com és el senyor Santiago Calatrava, assumisquen responsabilitats polítiques a aquelles persones que actuaren perquè se pagara a l'arquitecte malgrat l'incompliment manifest del contracte.